Aquí comença la ràdio Sant Toni Joan. Bon dia, escola. Comença el butlletí que més mola. Som la classe de tercera, classe de les tortugues marines. Notícies de la setmana. Hem après a utilitzar el diccionari. Ens agrada molt i ja som molt ràpids. Les coses noves que més ens agraden d'aquest curs són els tallers i els carnets de biblioteca. Hem descobert els llibres d'Agus i els monstres. Són molt divertits i els volem llegir tots. El senyor Flac és molt graciós. Totes les nostres mestres són molt amables i molt divertides. Na Vicky és la millor directora del món. Demà Demà 6 de novembre se celebra el Dia del Llibre en català a Ciutadella. Si teniu l'oportunitat d'anar fins allà podreu veure totes les novetats dels llibres en català. Me siento el aire entre mis dedos. El cielo avisa de que algo pasará. La mente en blanco presenta todos mis sueños. Eso sí por fin puedo alcanzar. La cançó de la setmana és Llibertat, del català Lil Moliner. És una cançó molt positiva que ens diu que tot és possible, que sempre hem de somiar i ser valents. Les imatges de la platja del seu videoclip ens transmeten pau i tranquil·litat. L'oceà és un regal. Endevinalla de la setmana. Conte on un llop afamat unes germanetes es vol menjar. Solució, les 7 cabretes. Un llibre en una fieta arriba a un país fantàstic i cerca amb l'ajuda d'altres personatges a un mag que la porta ajuda. Solució, el mag de Oz. I fins aquí el butlletí del divendres al matí.